L'anada entre el Salou Futbol Sala i el Molins 99 exemplifica que a partit únic qualsevol equip de tercera divisió pot imposar-se, sigui quin sigui el rival. 25 punts separen els visitants d'un Salou que va descansar la jornada anterior i que, amb aquest partit menys, se situa a 4 punts del líder, el Penyesplugues, el darrer equip que va ser capaç de superar-lo. Des d'aleshores són 4 victòries consecutives. El moment de forma del Molins 99, però, també és destacable, ja que s'han portat els 2 últims compromisos disputats en la seva primera ratxa victoriosa de la temporada. Ens va costar molt fer el gol, estaven molt estrellats defensivament, tenien els conceptes defensius molt clars, perillosos en contra. Nosaltres, per sort, ja aquelles altures de temporada tenim molt ben treballat els ajustaments defensius on defensem amb inferioritat. I van poder salvar el partit al final amb un 4-1, però també els últims 2 gols són ells atacant de 5. I en els últims instants, crec que en l'últim minut de partit, o faltant 2 minuts, molt, molt poquet faltava. Llavors, segur que, a més, anar a Molins ens costarà moltíssim. El Salou no pateix cap entrebanc a l'infermeria i no s'activa a la tercera divisió des del 12 de març. La darrera cita oficial va ser la de Copa Catalunya i on va desfer-se del Bellesport de la segona B. Això significa que tant anímicament com física l'estat és gairebé perfecte quan queden 10 duels per disputar-se. Tan sols el campió de Lliga ascendirà a la categoria de bronze. De cames arribem bé, però bueno, el que sempre diem, al final, quan estàs competint, si et va bé, vols seguir jugant per mantenir la ratxa i aprofitar aquesta bona dinàmica, i si et va malament, també vols jugar com abans per intentar revertir-la i parar. Quan els altres no paren, doncs sempre et crea una incertesa. El Molins 99 Salou començarà aquest dissabte a 1:15 de la tarda.